En aquest vídeo d'Inkscape intentarem dibuixar un botó en l'aspecte poc més o manco d'aquest que es veu aquí. És a dir, un botó que tingui que doni una certa impressió de tridimensionalitat amb una lluentor, com si tingués una font de llum a prop. Comencem per dibuixar un rectangle de les mides i les proporcions a gust de cadascú. L'única cosa realment important és que els cantons han d'estar, si més no, un poc arrodonits. Això es pot aconseguir amb aquests manejadors que hi ha aquí dalt, que es poden moure, per fer el cantó més armolat o més obert a gust. Deixem-lo, per exemple, així. Això sí, aquest primer rectangle, perquè n'hi haurà un quants, un damunt l'altre, ha de ser de color negre. En tenim el primer, el dupliquem i fem el segon. Això es fa marcant el rectangle i picant Ctrl D. Amb el segon marcat, li canviem el color, per exemple, un gris fosquet, i el dupliquem un altre cop per fer el tercer rectangle. El tercer rectangle, que correspondrà poc més o manco en aquest nivell d'aquest botó de mostra, ha de ser més petit que el primer. Per fer-lo proporcionalment més petit, agafem un dels manejadors dels cantons i mantenim pitjada la tecla de majúscules, l'estrenyem a poc fins a tenir-lo a la mida que vulguem. En el final li canviarem el color a un gris, però ara, per veure-lo clar en pantalla, li posarem qualsevol altre color que destaqui, com és ara un rosa. Anem a arreglar els dos rectangles de la vorera. El rectangle que està damunt és aquest gris i li donarem, primer de tot, una lleugera impressió de difuminat. Això es fa picant la combinació de colors Ctrl majúscules F i donar-li un difuminat de... un difuminat de 1 en el cantó. Curiosament, aquests difuminats donen un aspecte molt vegada més realista als objectes que no els acabaments nets i perfectes. Ara li donarem un degradat més fosc a baix, més clar a dalt, cosa que es fa en signe de degradats, que és aquesta. Assegurem-nos que s'estendrà el degradat lineal. Aguantant el botó de l'esquerra pitjat, es desplaça el cursor per avall, de manera que tindrem gris fins al lloc on nosaltres vulguem i a partir d'aquí una gradació progressiva cap a un color negre, que és el color que per transparència es veu del rectangle de baix. Se m'havia oblidat dir que aquesta pràctica, com moltes altres, està estrictament copiada de littlewebhat.com, un excel·lent web on un cavaller que se dedica a aquestes coses fa unes explicacions immillorables d'aquests temes. Continuem. Aquest rectangle de mig, que de moment és rosa, el duplicarem per fer aquesta altra vorera de dins. Com abans, mantenim la tecla de majúscules pitjada i estrenyem perquè el rectangle torni proporcionalment més petit. Quan el tinguem en el nostre gust, li canviarem també el color per veure-lo més clar. Al final, tots tindran el color que correspon a la mostra, però de moment, per qüestions de claretat, convé tenir colors diferents. Ara anem a compondre aquest rectangle que hem deixat enrere, que correspon a aquest nivell d'aquí. Aquest rectangle ha de ser gris, d'un gris més clar que és que hem manipulat fins ara, per exemple d'aquest, i a diferència de l'anterior, ha de ser d'aquest gris a baix i d'un color més fosc a dalt. Per això agafem una altra vegada signe de degradats lineals i estirem per amunt. Si no ens agrada el color que té a dalt, el podem fer un poc més fosc, picant aquí, i com abans tornarem a fer que la vorera sigui lleugerament borrosa, un difuminat dur basta i sobra, per donar més impressió de realisme a l'assumpte. Si volem més fosc aquí dalt, podem tirar un poc per avall o augmentar el color fosc dels fons. Ara anem a anar de dins. Aquest de dins, que ara és groc, el farem tornar de color negre i damunt ell el duplicarem, Ctrl D, i posarem el color vermell. S'ha triat vermell perquè sí, també se podria tirar qualsevol altre color cridaner, com és lògic, blau, verd, groc. Anem a fer-ho, anem a canviar per un color un poc més original, per exemple aquest color aquí, un color groc que correspondrà a la zona, diguéssim, més luminosa.
Aquest color groc volem que tingui aquest aspecte més clar mig, més fosc en els cantons. Això s'obté també amb una transparència, amb un degradat, però aquest degradat en compte de ser lineal serà circular. De fet, hauríem de dir elíptic, que és el seu nom correcte, perquè no són circulars, són elíptics. Marcant signa de degradat, ens assegurem que el degradat serà elíptic, picam en el centre on volem el color groc i estirant cap a la vorera fins a tenir el color groc fins a un altre volum. I ara estendem l'elipse per amunt per assegurar que la zona groga cobreix pràcticament tota la, diguéssim, pantalla amb els cantons, les voreres, més foscs que no abans. En general els monitors o les zones luminoses, els díodes de mala qualitat tenen les zones més voreres, més fosques, i això és el que hem fet aquí. Aquesta imatge del mig, per accentuar aquesta impressió de producte de poca qualitat, el farem tornar un poc més petit, botó de majúscules com abans, i estrenyem lleugerament i el fem, com sempre, un poc més difuminat. Així. Ara, quasi no és que el tinguem acabat, però ja li falta poc, tornem a marcar aquest rectangle i el fem duplicar, control D. Aquest duplicat el fem tornar blanc. Aquest duplicat el que pretenem és imitar aquesta espècie com de reflex intens que hi ha aquí damunt. Un pic fet blanc, com que ens interessa anar d'aquesta forma esbombada per la part de baix, no podem mantenir més això com un rectangle i l'hem transformat en un camí per poder-lo editar i deformar. Anem en el menú de camins i picam objecte a camí. Ara podem editar les nodes i primer de tot el fem tornar més petit, massa gros, fins a mig enlloc aproximadament. És important notar que quan se fa tornar petit un rectangle se deformen un poc els cantons. Pot convenir retocar-los en l'eina de rectangle encara, però no ho farem en aquest cas. I ara, en l'eina d'edició de nodes, canviant la forma d'aquesta zona presumptament il·luminada i finalment, en l'eina de degradat lineal, el fem més blanc a baix i més transparent a dalt. Si no fa així, li podem donar un to més de difuminació, però quasi no importa. Ens queden dos detalls importants. Un és aquesta zona blanca del cantó que s'ha col·locat així per donar la impressió d'un reflex. Això es pot fer en l'eina de dibuix de línies de Bézier. Fem una línia doble per amunt, per avall i per amunt, i fet això, en l'editor de nodes el col·locam en el nostre gust. Això més per amunt, desplaçam una de les línies cap a darrere, vinclant-la. Ara desplaçam l'altra. Un poc més cap a la dreta, potser, i una mica més amunt. I en tenir-la en el lloc i en el nostre gust, picam sobre el menú de colors, i en el menú de colors li deim que no volem contorn, com és lògic, que s'emplenat el volem blanc, el podem difuminar, com sempre, i després agafam l'eina de degradat, lineal, i partint poc més o manco de mig enlloc, degradant cap a l'esquerra, en la qual cosa l'aspecte de reflex no gens clar queda accentuat. Pot ser que li augmentem un poc de difuminat i fins i tot la transparència. La darrera peça que ens falta per col·locar d'aquest trencaclosques és un text. Mantindrem el text que hi havia abans, que diu text directament. El farem més gros, això sí. Si no fa així. En comptes de negre el volem blanc, però per donar-li un poc més d'aspecte de dimensió, li posarem damunt el negre, el duplicarem, control D, li posarem un to groc, poc més o manco com la pantalla, o exactament igual que la pantalla. Aquest to groc el tirarem per avall, a davalles negres, és a dir, baixarem de nivell una vegada, aquest text. Ara, amb dos textos marcats a la vegada,
augmentarem, per exemple com una obsessió, però no ho és, la difuminació una miqueta, perquè quedi més bé. I ara el text negre, això ho hem deixat pel final perquè si ho haguéssim fet en el principi no se faria res, el farem tornar blanc i mantenint la tecla Alt picada donarem 2 cops de tecla de cursor cap a la dreta i 2 per avall. I ara l'enviarem en el fons. Marcarem els 2 textos, és important alerta perquè un dels 2 és blanc i sobre el fons blanc de la pantalla no se veu gens, i arrossegarem fins a damunt el nostre dibuix. Aquí sí que se veu el text blanc. Finalment, la darrera cosa que queda per fer és aquesta zona que hem creat com a de reflex, passar-la a la part superior. I amb això sí que es podem alçar una miqueta més el text. No ho farem. I amb això queda acabada la pràctica.